Estem aquest any Gaziel amb aquesta taula que ara començarem a parlar, però també re molt breument la meva feina una mica com a comissari de l'any Gaziel, que és organitzar una sèrie d'actes, també només anunciar-los que sobretot de cara després de l'estiu tindrem disponible una pàgina web on podrem seguir l'evolució, el pensament periodístic d'en Gaziel, una mena de mapa a través de tots els seus articles i tots els seus anys, i que també tindrem més activitats i que acabarem l'any amb la presentació del llibre d'en Josep Martí, el segrest d'en Gaziel. Moltes gràcies a l'Institut d'Estudis Catalans, a la secció de Llengua i Literatura d'aquest institut i a la Generalitat de Catalunya, que són coorganitzadors d'aquest acte. I, com bé dic, encetem amb aquesta taula que ens acompanyen 5 persones que són, evidentment, netament i clarament gacielistes o gacielanes, no sé com n'hauríem de dir. A la meva esquerra, el Jordi Amat, que és filòleg i escriptor, que ha publicat, ha editat diversos llibres, ara ens ho comentarà el professor Llanes, sobre en Gaziel. A la seva esquerra, l'Enric Juliana, director adjunt de La Vanguardia, que, com bé saben, doncs, també ha escrit molt sobre el periodista. Al centre, el Manuel Llanes, que coordina aquesta taula, que és filòleg i professor de la Universitat de Vic. Al seu costat, el Plàcid García Planes, també ha editat el Gaziel en trinxeres de la Primera Guerra Mundial i que és reporter de La Vanguardia. I a l'extrem, en Francesc Marc Álvaro, periodista i escriptor, i també com l'Enric Juliana, que ha escrit molt sobre en Gaziel. Diverses cares, diverses maneres també de veure un personatge que, com bé saben, va tenir moltes cares, corresponsal de guerra, articulista, director de La Vanguardia, assagista. Només, si em permeten una reflexió, Gaziel, que forma part d'aquesta generació d'entreguerres, segurament una de les generacions més brillants que ha tingut el nostre país, és aquella generació que va viure moltes vides dins d'una vida, una generació molt polièdrica. A mi sempre m'agrada pensar que és una generació molt com aquell cub Rubik que té tantes cares, però que malauradament tota aquesta generació, com en Gaziel i tants d'altres homes de lletres, periodistes, escriptors, científics, malauradament moltes vegades els hem agafat només per un quadret per explicar el tot, i jo crec que representen una de les variables pel nostre país més difícil, i que jo penso que en Gaziel la mostra d'una manera molt clara, que és aquesta incomoditat de la normalitat. Sense més preàmbuls, comencem amb la taula. Moltes gràcies a tots. Bona tarda a tothom, deia. Demà, justament demà, es compleixen 50 anys de la mort de Gaziel. I per tant, aquesta sessió s'escau gairebé en el punt just en què, efectivament, com ha dit Francesc Canosa, s'obre camí aquest any Gaziel amb motiu d'aquesta commemoració. En nom de la Societat Catalana de Llengua i Literatura, que és una filial de l'Institut d'Estudis Catalans, vull agrair a tots els participants que han volgut prendre part en aquesta sessió la seva predisposició a intervenir-hi, i al mateix temps vull expressar la meva satisfacció perquè són persones que públicament han manifestat el seu interès per l'obra del personatge, per això se'ls va demanar que hi participessin, i també vull expressar la meva satisfacció perquè aquest acte tingui lloc a l'Institut d'Estudis Catalans, que és on Gaziel va treballar de ben jove en la secció històrico-arqueològica, que era la primera secció de l'Institut, cap a 1911. El que passa és que l'Institut d'Estudis Catalans aleshores no estava emplaçat aquí, sinó al carrer del Bisbe, al costat del Palau de la Generalitat, però ell sempre va conservar de l'Institut d'Estudis Catalans no tan sols un gran record, sinó moltes amistats. El format d'aquesta sessió havíem pensat dividir-lo en tres blocs temàtics. El primer de tots parlaríem del corresponsal de guerra, del cronista enviat a París i després durant uns mesos d'aquell conflicte bèl·lic als Balcans. I aleshores sobre això intervindran les intervencions de tots els participants, seran lliures, és a dir que
tothom que tingui alguna cosa a dir, alguna cosa a aportar, ho farà. I jo voldria suggerir també, perquè la sessió sigui ben àgil, perquè si algú de l'auditori té el desig de formular alguna pregunta, doncs que ho faci també lliurement, que no cal estrictament esperar al final de la sessió. No s'aguantarà. El segon bloc, havíem pensat que tractés, que abordés l'articulista i el director de l'Avantguàrdia, és a dir, l'etapa que va de 1920 a 1936, i finalment el tercer bloc, l'obra de postguerra. De fet, aquí hem portat uns llibres que no tan sols són, en algun cas, edicions de les cròniques de guerra en el moment que es recopilen poc després d'haver aparegut el diari, sinó reedicions recents de l'obra de Gaziel. Aquesta obra d'aquí, que es diuen Les trinxeres, això es va publicar l'any 2009, ara s'ha reeditat fa una setmana, s'hi han afegit unes cròniques noves, per tant això és tot una publicació que refereix als seus articles a la Primera Guerra, igual que aquesta altra, que queda aquí a la meva esquerra, a la dreta de vostès, que és una reedició del diari d'un estudiant en París, que va ser, segons tots els testimonis presencials, un dels èxits periodístics més destacats de l'època. Igualment, aquí, a la meva dreta, hi ha una altra reedició de cròniques de guerra de Gaziel, justament aquestes que se centren en l'etapa passada als Balcans, de París a Monestir, que ha preparat Jordi Amat i que ha prologat l'altre. Després tenim aquí, a més, en aquests llibres que hem dut, aquesta recopilació que es diu Tot s'ha perdut, que és una recopilació d'articles publicats per Gaziel als anys 20 i 30, que una edició que va preparar també Jordi Amat, que ha prologat Enric Juliana, i per tant tots els que aquí participem d'una manera o altra donem fe del que podríem dir-ne la vigència del periodista, la vigència del personatge, la vigència de l'escriptor pel lector d'avui. Aquest últim volum que ara presento és la correspondència entre Gaziel i Josep Maria Cruzet, sostinguda sobretot al llarg de 4 o 5 anys, molt intensa, que quan el Cruzet, com a propietari de l'editorial Selecta, es converteix en editor seu, i per tant és un llibre que pertany a aquesta última etapa que en dèiem de l'obra de postguerra. Bé, doncs insisteixo que si al llarg de les intervencions en cada un dels blocs algú de l'auditori té interès a fer alguna pregunta o algun comentari, que tothom se senti lliure per fer-ho. I sense res més de part meva, de moment, doncs ja obrim aquest primer bloc del Gaziel, corresponsal de guerra, sobre el qual em consta que el meu amic Plàcid García Planas té coses a dir, entre altres coses perquè aquest volum de Les trinxeres és una selecció d'articles que vam fer ell i jo, i perquè, en fi, ha manifestat en diferents moments el seu interès per aquesta vessant periodística del personatge. Bona tarda. Jo parlaré essencialment del Gaziel a la Primera Guerra Mundial, perquè després l'he seguit, en sé, però hi ha gent més sàvia aquí que en parlarà. O sigui, m'enrotllaré més en aquesta part. Jo vaig arribar al Gaziel no des de l'intel·lectualisme, sinó des de la pura pràctica. Jo tinc una cosa, i amb el Gaziel m'uneix una cosa, a part dels dos haver treballat a l'Avantguàrdia, és que ell va acabar fent de corresponsal de guerra per casualitat. Ell no ho buscava, la vida el va agafar, pum, i el va posar allà. Jo igual, jo no volia ser periodista, volia ser arquitecte, vaig acabar a l'Avantguàrdia per casualitat, a la secció internacional per casualitat, i un dia em vaig trobar en una guerra, una llibreta, un boli, jo em dic Plàcid, no estic programat per la guerra. Però em va tocar fer-ho. I llavors vaig arribar al Gaziel, el vaig trobar, el vaig descobrir com a corresponsal de guerra, quan jo, a principis dels anys 90, cobrint els Balcans, cobrint Bòsnia,
me'n vaig adonar, vaig saber, vaig de què va haver-hi, o sigui, l'avantguàrdia no era la primera guerra, la primera vegada que estava a Bòsnia, sinó que 100 anys abans, 80 anys abans, ja hi havia hagut algú als Balcans intentant explicar allò pel mateix lector, el lector del mateix diari. I em va, jo que sóc un obsès pel temps, el secret del temps, i és aquesta cosa maca que té treballar en un diari que té 130 anys, que tu estàs assegut en un lloc, que abans hi havia gent, un altre. Jo quan vaig arribar al 88 hi havia un senyor, el senyor Cassan, em vaig asseure, que va coincidir 2 anys amb mi, i el primer dia li dic, bueno, senyor Cassan i tal, i dic, vostè quan va entrar a l'avantguàrdia? Diu, vaig entrar l'any 40-41, dic, què feia? Diu, els plànols de la batalla de Stalingrad, 42-43, clar, és aquesta cosa màgica que té aquests diaris que porten tants anys, dècades, segles, que tu ets part d'un fil, no?, que va continuar la història. I això em va fascinar, dic, ostres, algú de l'avantguàrdia estava per aquí. El Gaziel no va estar a Bòsnia, i llavors ho vaig prendre com alguna curiositat, però amb el temps, quan la guerra balcànica es va anar apropant a Macedònia i va haver-hi una preguerra a Macedònia, ja tocant a Grècia, doncs ja vaig començar, diguem-ne, a solapar-me amb ell. I vaig escriure cròniques des de Monestir, que ell hi va escriure, i llavors el Monestir en conflicte, van haver-hi ja no una guerra, però quasi van acabar en guerra, i sobretot la nostra professió té una cosa, té coses molt bones i una cosa dolenta, és que nosaltres solem menysprear els que ens han precedit. Ens creiem els periodistes en general que descobrim el món i que som els primers que ho fem i tal i qual. I hi va haver abans periodistes que van estar abans que nosaltres i van tenir els mateixos problemes que nosaltres. Em vaig començar a solapar amb el Gaziel i vaig fer un projecte que era agafar les seves cròniques de la Primera Guerra Mundial, d'ell i d'altres, i anar als mateixos llocs on ell havia cobert per veure què hi havia ara, no?, en aquests llocs. I me'n vaig anar al llibre aquest de Monestir que s'ha reeditat, me'n vaig anar de Salònica a Monestir, de l'actual nord de Grècia al sud de l'actual Macedònia, seguint amb els seus reportatges una mica què explicava ell i què em vaig trobar. I ho vaig fer també en el nord de França. I allà me'n vaig adonar d'aquesta cosa que us dic del temps, quan amb aquest llibre de Monestir, ell hi va al novembre, desembre, puja de Salònica cap al nord, perquè ja vosaltres sabeu, la Primera Guerra Mundial va començar per Sarajevo, per Sèrbia, però els austríacs i els alemanys no van poder invadir Sèrbia fins al 1915, perquè van arribar a un pacte secret amb els búlgars, que els búlgars es menjaven Sèrbia per l'est, una ofensiva pel nord d'austríacs, alemanys i hongaresos, i Sèrbia va desaparèixer del mapa. En el moment en què van fer aquesta ofensiva, semblava que tota la Primera Guerra Mundial dependria del front balcànic, i l'avantguàrdia, que tenia un corresponsal diguem pro-alemany en el front alemany i pro-francès en el front francès, els va enviar a cada un dels dos cantons, a l'Enrique Domínguez Rodiño baixant amb els alemanys pels Balcans i el Gaziel el van enviar a Salònica i va veure a l'últim ja enfonsament, va arribar a Monestir ja quan els alemanys arribaven. I tot arribant a Monestir, per les muntanyes nevades, ell hi ha una crònica fantàstica que ell descriu com tot un poble, persones grans, nens, tots els civils, que fugen de l'avanç dels alemanys. I llavors tota una sèrie d'humanitat trencada que està caminant per la neu, patint, i ell posa, venen del poble de Muritxovo. I llavors parla amb ells, els refugiats se'n van i ell continua. Jo me'n vaig anar al poble de Muritxovo, i que està a l'actual Macedònia, al sud, un poble molt manchevski penjat a les muntanyes, i quan vaig arribar vaig dir, aviam, anava amb un traductor, dic que la persona més gran del poble, i em va ensenyar un senyor molt gran, i vaig anar, vaig començar a parlar amb ell, i li vaig dir, escolti, vostè tenia uns 7-8 anys, quan la Primera Guerra Mundial, i el Gaziel diu, era tot el poble que fugia, o sigui, probablement el Gaziel el va veure allà amb aquell grup. I li vaig dir, escolta, diu, vostè és la Primera Guerra Mundial, clar, era molt petit, no sé si se'n recorda o no, però els seus pares li explicaven que van fugir tots per l'abans dels alemanys que es menjaven a Sèrbia. Diu, sí,
Vam agafar els bàrtols i ens en vam anar tots cap al nord de Grècia, refugiats. Diu, i llavors em mira així, es queda en silenci, em mira així amb desconfiança i em diu, bueno, i com ho sap vostè això? Li vaig dir, perquè llegeixo La Vanguardia. I un altre, en el nord de França, hi havia una batalla que el Gargiel va descriure, que a més és amb aquesta cosa de que és fascinant quan tu vas seguint les seves cròniques i veus que els problemes que tenia ell són els mateixos problemes que tenim nosaltres ara. Essencialment, el número 1 és trobar la paraula exacta per descriure el més aproximadament possible la cosa que tu veus. Va anar al nord de França amb un altre periodista, amb la trinxera, en un lloc, i l'esperaven. I llavors ell arriba a les 12 i els comandaments francesos li diuen, diu, ara que vostès venen i tal, bombardejarem els alemanys. I generalment els bombardegem a les 9 del matí, però com que sabíem que venien vostès, hem esperat a les 12. Llavors el Gaziel diu, ostres, per què és gran el Gaziel? Perquè descriu els seus propis dubtes. Descriu la limitació del reporter. I diu, ostres, no, li diuen al lector el Gaziel, diu, jo no puc, diu, ara perquè vinc jo, i el Gaziel li diu en el comandament francès, jo no vull que vostès bombardegin, perquè morirà gent perquè jo acabo d'arribar. Però per què és gran el Gaziel? Perquè alhora reconeix que és fascinant la cosa. Diu, jo li dic a l'oficial, no bombardegi, jo no vull que mori algú perquè jo vinc ara. Diu, però en el fons és fascinant, perquè bombardegen el moment que tu arribes i llavors et posen la crònica en allà. I llavors aquesta contradicció que té el reporter entre l'horror i la fascinació el fa gran. I jo vaig anar en aquest bosc del nord de França i quan hi vaig anar amb el fotògraf que anàvem fent la sèrie li vaig dir, mira Quim, faltaven 10 quilòmetres per arribar al poble, no ens trobarem res allà, un bosc silenciós del nord de França, em tindré que muntar la crònica entre el soroll que flashback que ell sentia i el silenci d'ara. I quina va ser la nostra sorpresa? Que a l'arribant allà al poble veiem un lletrero que posa demà escenificació de la Primera Guerra Mundial, a França tenen una relació amb la memòria molt més íntima del que tenim els peninsulars, i hi ha moltes associacions doncs, que es vesteixen com a la Primera Guerra Mundial, ho recorden i van, ho recreen, i diu, escenificació de la batalla que va haver en aquest poble, demà, al cap de 2 dies era, diu, i vindran altres associacions de França i tal, ens vam esperar, i vam anar, i uns es vestien d'alemanys, els altres es vestien de francesos, molts dels nois dels pobles es posaven les mateixes casaques dels seus avis i s'anaven al bosc, més que fer una recreació de la batalla, a fer una costellada. Però anaven i venien els alemanys, es miraven, i llavors jo estava amb una llibreta aprenent notes, ja això ho fan molt a França, no hi havia cap periodista més, i en un moment determinat un em veu prenent notes, s'apropa i em diu, vostè qui és? Què fas tu aquí? I dic, no, jo sóc un periodista d'un diari de Barcelona, és que vam tenir un reporter aquí a la Primera Guerra Mundial. Diu, ah sí? Diu, oh, que interessant. Diu, em pots enviar les seves cròniques? Dic, sí, te les puc fotocopiar, són en castellà. Diu, cap problema, la meva cunyada és castellana, és espanyola. Diu, me les traduirà. Diu, però per nosaltres és molt interessant. Diu, perquè en aquella època tot era censura a França. I llavors no s'explicava el que passava. O sigui, en general, totes les guerres, qui explica millor les guerres no són els periodistes, són els soldats quan tornen a casa amb novel·les. I a la Primera Guerra Mundial encara més, tot era censura. I llavors jo li vaig fotocopiar i li vaig enviar i quan posava les fotocòpies en el sobre vaig pensar, ostres, això era l'any 2007. Era el Gaziel, un segle després, estava donant notícia, estava informant, un segle després. Per què? Perquè en aquell poble mai els havien informat de com havia anat la cosa, des d'un punt de vista periodístic i tal. Llavors era aquesta cosa
fascinant del temps que poden passar 100 anys, però tu dones notícia. Aquella crònica, per primera vegada, els explicava en els d'aquell poble. Llavors, us deia, hi ha un altre moment en les trinxeres al nord de França que ell és prou gran interiorment per reconèixer, i està amb un altre periodista, i veuen un avió francès operant. I va un altre avió alemany, i l'avió alemany dispara contra l'avió francès i se'n va. I l'avió francès fa una sèrie de maniobres que dona la sensació que ha de caure, però no segur, està així. I llavors diu el Gaziel, diu, estava mirant-ho, diu, i reconeix, en el fons estaven fascinats pel fet de que caigués. Perquè si veus caure un avió, tens la notícia, pots explicar-ho. Però l'ara, alhora, terroritza. I llavors aquesta contradicció que sempre acompanyarà el reporter de guerra entre la fascinació i el rebuig ja l'expressava molt bé. I llavors la recerca de la paraula exacta. Quan totes les tropes aliades desembarquen a Salònica, es desembarquen milers i milers de soldats francesos i britànics. Després desembarquen prostitutes pels soldats. I el Gaziel, a La Vanguardia de 1915, titula Desembarco de Aliados. Al cap de dos dies titula Desembarco de Aliades. 1915, ara no sé si podria titular així, però 1915 titulaven. I llavors és aquesta cosa gran de del Gaziel, que no volia ser corresponsal de guerra, que es troba amb el merder, és l'observació del que veu, el dubte que ell té i la reflexió final, perquè de res serveix un corresponsal de guerra si no és per reflexionar tu i fer reflexionar el lector. I quan parlo de dubte, parlo d'una persona, ell, que és absolutament pro-francès, ell ho reconeix, jo sóc pro-francès, però com que observa i té dubte i és gran, arriba a la conclusió que tot allò és un absurd. Quan descriu doncs, com els cossos dels soldats francesos i alemanys es barregen, els enterren junts per motius higiènics i veu com es van podrint els cossos francesos i alemanys a la mateixa terra, els va podrint i juntant. I llavors ell diu, bueno, diu, si al final la terra els ajunta, perquè dalt no podien estar junts, que els separava dalt. I així en diversos llocs de la guerra, tot i ser mega pro-francès, té aquell punt de veure-ho de veure-ho des d'una posició molt, molt gran. I el temps, ell és el màster del temps, ell és, no sé si per la seva formació de filòsof, ell en diversos punts en les seves cròniques de guerra s'abstrau, puja, veu des de dalt tot allò que no té sentit, i ho diu, bueno, diu, si això, com es veurà el temps, tot això que estic veient? Per l'actualitat, la coseta actualitat ens fa segrestar i no ens fa veure. I en aquest desembarcament brutal de milers i milers de soldats, que en aquell moment tots els periodistes estaven allà informant al port de Salònica de material de guerra francès i britànic per intentar aturar els alemanys, ell escriu, ho descriu, us ho llegiré, diu, los buques de guerra, los inmensos transportes, el crujir de las grúas, las barcazas repletas, el movimiento que desplegaba en la rada, la enorme tensión de músculos en tortura, de máquinas gigantescas y de voluntades impelidas por un deseo único, no eran más que una enorme manifestación de dolor humano. Todo cuanto desembarcaba en la costa, artefactos, pertrechos, animales y hombres, iba destinado a la muerte, a matar y a morir, y solo para esa obra de infinita miseria se desplegaba el aparato imponente de tanto esfuerzo y tanto refinamiento. Diu, en poco tiempo, aquí ve el temps, l'autèntica notícia, ella ens dona l'autèntica notícia, diu, en poco tiempo no quedará ni rastro de lo que ahora se agita en tan indecible tumulto.
Què queda ara? Res. Absolutament res. Diu, les reses seran sacrificades. Desembarcaven cavalls. Los armamentos rotos, los hombres descuartizados por la metralla. Diu, si dentro de unos días persiste algo todavía del conjunto actual, será llevado a otros frentes y a nuevas torturas hasta que se aniquile. Y si alguien pudiera, cuando termine la guerra, convocarnos de nuevo a todos los que estamos reunidos ahora en la Rada, 6 o 7, o quizá ni uno solo de estos hombres armados, acudiría a la cita. I ella ens donava l'autèntica notícia, que és com Europa, avui en dia, un segle després, veu aquella guerra. I una última reflexió és, curiosament, el Gaziel es fa periodista a través de la guerra, sense voler-ho, bum, a més, la gran guerra, l'infern. Curiosament, després de la guerra, continua sent periodista, però ja no d'acció. Ja no se'n va, no us diré ja al camp de batalla, però no és reporter en el sentit que entenem avui en dia de la paraula. És ja el periodista analític, intel·lectual, polític. I la pregunta que em faig jo és, haguera estat als anys 20, 30, 40, 50, fins que va morir, el mateix, sense l'experiència que va tenir durant 4 anys intensa d'observació del dolor d'aquestes cròniques de guerra, de l'observació del dubte i de la reflexió? No hi ha que aquesta guerra el va portar a ser periodista, sinó hagués estat el mateix periodista? Jo crec que no. Molt bé. No sé si, Jordi, a propòsit d'aquesta edició que has fet del París a Monestir, que destacaries d'aquestes cròniques, que jo sé que has dit que era un llibre molt notable, a parer teu. Perdó. Primer agraïa la presència de la família Gaziel i després volia agrair també la presència de la Florència Ventura, la vídua de Josep Benet, perquè em sembla que el paper que va tenir Josep Benet en la transmissió de la importància de l'obra del periodista va ser clau, no només perquè va fer el pròleg clàssic, el volum d'obra completa de la Selecta, sinó perquè a més va ser la persona que es va encarregar d'editar per primera vegada íntegres les Meditacions en el desert i la història de l'avantguàrdia a les Edicions Catalanes de París. Moltes gràcies al professor Llanes per convidar-me i vaja, és un honor estar amb les persones que estic a la taula de les que tant he après llegint-los i parlant-hi ja fa alguns anys. M'agradaria parlar de París a Monestir, que, com ja ha dit en Plàcid García Planas, és un llibre que explica el viatge que fa Gaziel per Itàlia, Grècia i per Sèrbia i Macedònia a finals de l'any 15. Em sembla que és un llibre extraordinari, em sembla que com a reportatge, em sembla que com a llibre de Primera Guerra Mundial escrit per un espanyol és el més interessant. Em sembla que probablement és el millor reportatge escrit per un periodista espanyol, com a mínim durant la primera meitat de segle. I és un llibre, jo crec, on es desvetlla d'una manera definitiva la mirada humanística, la mirada d'un filòsof, la mirada profunda d'un cronista de guerra, que mirant el drama humà de fit a fit es converteix no només en un gran periodista, sinó també en un gran analista de l'ànima humana. Però més que parlar del llibre, voldria reprendre una idea formulada pel Plàcid quan destacava 3 elements claus del Gaziel, el corresponsal, deia observació, dubte i reflexió. Jo he portat, no sé si els han vist mai, però aquests són els volums de les cròniques de guerra de Gaziel de Primera Guerra Mundial que recullen els articles que es publiquen a La Vanguardia i que després recullen volum eren d'aquest estil. Els primers que van sortir eren d'aquest estil i aquest, si no recordo malament, és l'últim dels que van sortir, l'Año de Verdún, que és una suma de cròniques i que, si no recordo malament, als anys 20 l'Enciclopèdia Espasa deia que era el llibre de periodisme sobre la Primera Guerra Mundial més important que s'havia escrit. I els volia llegir sobre aquesta qüestió del dubte, que m'interessa molt, un parell de fragments que encaixen amb el que deia el Plàcid. El Gaziel està acostant-se al front, hi ha bombardejos, i en un capítol, en un article que es deia Bombardeo Insignificante, es pregunta, diu, ¿vale la pena de ser vividas y contadas
estas escenas sin color ni relieve. La monstruosidad de la guerra ha acabado hasta con sus espectadores. Es imposible ver nada, hacerse cargo de nada, pero ¿qué digo? ¿Acaso no es algo definitivo para el observador esa imposibilidad misma? ¿No está ahí la característica esencial de la guerra moderna, su vastedad y enormidad inauditas? Fixeu-vos amb els interrogants. Lejanías desiertas, soledades inmensas, corrientes continuas y misteriosas de metralla, cielos rasgados de fuego y ese inmenso trepidar de la tierra y bramar de los aires. Y unas muy pocas páginas más endavant, diu: si fuera posible ir hasta las líneas mismas de Duamón y en ellas socorrer a los que las defienden con tanta amargura o al menos ser testigos de su virtud y de su patriotismo, ¿cómo resistir a una posibilidad semejante? Pero fuera de esto, ver tan solo Duamón o no verlo, ¿qué importa? O mejor dicho, ¿verdad que es preferible no verlo, piadoso lector? Tu respuesta será, en cierto modo, la medida de ti mismo. Sembla que són paraules que tenen a veure amb el que deia el Plàcid, i ho encaixo, ho relligo amb una de les idees que també formulava, que és si Gaziel hagués estat el mateix sense haver estat el corresponsal de guerra que va ser, i jo crec que definitivament no. És a dir, a diferència dels seus companys de generació, que es van implicar molt amb la Primera Guerra Mundial, com explica el llibre del Joan Safont sobre la revista Ibèria, Gaziel té una experiència de la guerra, una experiència viscuda, que crec que fa que s'allunyi d'una manera, no definitiva, però sí que prengui una distància respecte a qui havia estat abans de la guerra, que el farà molt singular respecte als seus companys de generació. És a dir, jo no entenc o no em sé explicar la heterodoxia que té Gaziel dins del catalanisme perquè és immediata, és a dir, per què ell no es fa d'Acció Catalana? Només perquè sigui a la Vanguardia, no em sembla un argument suficient. Jo crec que perquè ha pres una distància crítica respecte al que és la militància en una idea fruit de la vivència de la tragèdia. I crec que això és completament definitiu per entendre el personatge i és el que es veu en aquests llibres de Primera Guerra, tant amb el Petit París de Monestir com en les Trinxeres, que són llibres fascinants. Bé, només per començar volia dir això. Bé, jo per part meva només volia afegir dues o tres consideracions més. Jo crec que aquesta pregunta que ens ha fet el Plàcid de si Gaziel hauria estat el mateix sense la seva vivència a la Primera Guerra, jo crec que segurament no, i segurament en el vessant de la formació moral. És a dir, per ell la guerra és una experiència enorme, una escola d'aprenentatge, i això s'observa anar resseguint les cròniques, perquè n'escriu moltíssimes, n'escriu més de 300 de cròniques durant la Primera Guerra. Mai no havia escrit tant, ni a l'avantguardia per descomptat. I aleshores el que s'observa és la avidesa del periodista inexpert que a la primeria entra en contacte amb les zones devastades del front francès que acaben d'abandonar els alemanys, i de mica en mica l'experiència acumulada, la visita als hospitals de guerra, que devia ser una experiència atroç, la vida a les trinxeres dels soldats, tot això el converteix en un corresponsal de guerra, primer, mogut per la pietat i la compassió, i després profundament pacifista. Si això hi afegim que era una persona efectivament de formació filosòfica, s'adona, i això ja ho havia dit, hi ha una observació feta, ja venia de Descartes mateix, que deia que la guerra era un fenomen que pels aprenents de filòsof era una escola d'experiències molt útil. El que fa aleshores Gaziel és aquesta observació sobre la realitat de la guerra que l'acaba repugnant. Hi ha un moment en una crònica de l'any 17 que diu: estic moralment fart d'assistir a aquest espectacle tan depriment. Aleshores el que fa és unes consideracions sobre la condició humana, sobre l'origen de les guerres, les causes de les guerres i la condició humana. I això, aquesta experiència que l'enriquia ell, de retop enriqueix també el lector. El lector aprèn coses llegint aquestes cròniques perquè el periodista s'atura, reflexiona i fa compartir aquestes reflexions. Jo crec que aquest és un dels valors més actuals, més vigents d'aquestes cròniques avui. No sé si algú més vol intervenir. Jo voldria respondre la pregunta del Plàcid abans, però voldria dir gràcies, Manel, per convidar-me.
i per estar a aquesta taula amb companys aquí et miro, i dir també que celebro que hàgim recuperat el nom de Gaziel. Jo la primera aproximació a Gaziel la vaig tenir gràcies a un veí de la meva ciutat, de Vilanova. Quan jo era molt jove, cap allà als 16 anys, era corresponsal, no tan èpic i tan important com el Plàcid, era corresponsal de comarques de La Vanguardia, una altra cosa, periodisme té molts nivells, no? I aquest vilanoví em va dir, escrius a La Vanguardia, diu, ja saps qui era en Gaziel? Jo tenia 16 anys, no ho sabia, era la primera vegada que vaig sentir el nom de Gaziel. Diu, doncs, no pots tornar a La Vanguardia sense saber-ho, diu, perquè t'ho preguntaran, no ho van preguntar mai, però, diu, malament rai. Llavors em vaig espavilar de buscar què hi havia de Gaziel, no hi havia pràcticament res, però he fet una cosa que hem fet molts dels que estem en aquesta taula, me'n vaig anar a les llibreries de vell i encara vaig tenir la sort de trobar aquests volums que també va capturar l'amic Jordi de la Casa Estudio, i els vaig trobar tots pràcticament. I vaig començar a llegir un autor, diguem arqueològicament, i dic, ostres, això tenim i no ho sabia. Després, quan vaig arribar a la facultat, el Josep Maria Casassús va fer una gran feina explicant la tradició periodística catalana i ell ja me'l va explicar, i després gràcies a tu, Manel, que vas fer l'obra monumental. Però per respondre al que deia el Plàcid, he trobat una conferència, no és massa coneguda, Gaziel, el 14 de febrer de l'any 19, fa una conferència a Barcelona organitzada per la Il·lustre Junta de Dames de Barcelona i està editada. I és una peça on ell parla del paper de la dona a la Primera Guerra Mundial, el paper de les dones, no? Que va ser important no només en el camp sanitari, sinó en molts camps, no? I reflexionant sobre això, fa una mena de programa personal i un autorretrat de qui és el Gaziel que surt de la guerra. I aquí està ja tot el Gaziel construït. Diu això: gràcies a Déu que me va fer així, jo tinc l'orgull d'haver presenciat i comentat la guerra més gran que han vist els homes, sense deixar-me emportar per cap baixa passió. He tingut les meves simpaties, car per això sóc home. Crec haver dit molt bé, molt de bé dels que jo estimo, però també estic segur de no haver ofès a qui sia ni haver dit mai mal de ningú. Aquest és l'únic mèrit, l'única qualitat positiva que en Gaziel tindria l'atreviment de reclamar per a ell si algú li exigia que reclamés alguna cosa. Tot el programa de Gaziel està aquí. Tot el que serà Gaziel després, en l'etapa dels anys 20, a la República, fins i tot el Gaziel totalment, diguem, desconhortat de l'etapa posterior, tot el Gaziel, crec, hi respon al Plàcid. Jo suggeria, per obrir una mica el camp, dir, i utilitzant una paraula que ell fa servir, ell diu que és un periodista truncat d'ell mateix. Jo crec que Gaziel és el nostre Walter Lippmann si no hi hagués hagut la Guerra Civil. És a dir, qui era Walter Lippmann? I a més neixen amb 2 anys de diferència. Gaziel neix el 1887, Walter Lippmann, nord-americà, neix a Nova York el 1889. Walter Lippmann és el gran periodista nord-americà que travessa la Primera Guerra Mundial, la Segona, i esdevé el gran, diguem, líder d'opinió de la societat nord-americana, podríem dir, fins al Kennedy. Mor el 74, mor una mica després uns anys després de Gaziel, no? Gaziel estava cridat a ser el nostre Walter Lippmann. A més, hi ha paral·lelismes. Walter Lippmann es forma a la Primera Guerra Mundial no com a periodista només, sinó treballant a la intel·ligència militar dels nord-americans. És un dels que està en l'equip del Wilson, dels que fa els 14 punts famosos, i té una experiència de la guerra, diguem, complementària a la que va tenir Gaziel, i després se'n torna amb tot això a ser l'home, doncs, que treballarà i fundarà la revista New Republic, i després estarà treballant al Wall i acabarà el Herald Tribune i el Washington Post. I durant els anys ja 40, 50, 60 és el gran líder d'opinió que se l'escolten els presidents i tal. Gaziel hagués estat exactament això si no hi hagués hagut la Guerra Civil, perquè ja ho era als anys 30. Què passa? Que el nostre Lippmann, que és Gaziel, pateix l'experiència traumàtica de la Guerra Civil i, evidentment, després de la dictadura i de l'exili interior, etc. Aquesta és la meva modesta, diguem, tesi. L'hem de veure com un gran, com un gran que pot parlar de tu a tu amb els grans del periodisme mundial. I sobre les cròniques ja s'ha dit tot, jo només afegir que són cròniques modernes, és a dir, que Gaziel
amb la guerra el que fa és, en castellà, oferir per primer cop cròniques modernes de guerra com no havia fet ningú. A Catalunya havíem tingut alguns cronistes curiosos, per exemple, havíem tingut a la Renaixença Víctor Balaguer. Víctor Balaguer havia visitat Itàlia i havia fet unes certes cròniques decimonòniques, en fi, tenen un sabor d'època, però el gran cronista modern en llengua castellana és un català, és Gaziel, que bàsicament, i aquí s'ha dit i no hi insistiré, fa dues coses. Lliga la capacitat d'observació sobre la realitat amb la mirada moral. És a dir, és un cronista alhora tècnicament magnífic i afinat moralment perquè és l'home que es mira la realitat de la guerra des de la Il·lustració. Per acabar, jo diré només una cita d'ell que indica fins a quin punt la guerra el va trasbalsar. Cada dia, l'any 17, cada dia siento más fuerte el disgusto invencible de la actualidad. Estoy saturado, espiritual y materialmente harto de asistir como simple cronista a la catástrofe europea. Molt bé. Enrique, vols afegir alguna cosa? Sí. Sí, bona tarda. Gràcies, els agraïments han estat dits i els repeteixo. Sí, jo crec que el que diu el Francesc Marc Cabros és molt encertat, és dir, efectivament aquest creuament entre el cronista i l'home il·lustrat és molt important, no? Jo, en la meva opinió, Gaziel va ser sempre, crec, més per damunt de tot en aquesta hibridació entre el periodista i l'home de lletres, l'home il·lustrat, la meva idea és que el pes del filòsof és superior a la del periodista. En el ben entès de que el periodisme no és mai una identitat tancada en si mateixa, tot i que en les formes actuals del periodisme, en aquesta nova fase, en aquestes mutacions actuals a les que estem assistint dels mitjans de comunicació, ja podríem dir que ja estem en una fase postperiodística, no? En què el periodisme o els mitjans de comunicació parlen molt de si mateixos, però el periodisme sempre ha estat un punt de confluència de moltes coses, de moltes formacions, de molts instints, de moltes ambicions, i per tant, quan diem és un creuament entre un periodista i un reporter i un il·lustrat, ben bé no estem parlant de dues categories equivalents. El filòsof és un filòsof, el periodista sempre és una cosa indefinida que es va manifestant en la mesura que actua, en la mesura que escriu. La meva impressió és que en l'escriptura, en el punt de vista i en tota l'obra de Gaziel, la impremta inicial, que és la del filòsof, la del jove que marxa a París per estudiar filosofia, per completar la seva brillant formació acadèmica, penso que és determinant. Amb això no vull dir en absolut que sigui un home que estigui, en fi, que es mogui en els núvols, que miri les coses sempre des dalt, no? Precisament aquest viratge imprevist, inclús per ell mateix, d'anar al periodisme, li corregeix, podríem dir-ne, el que podria ser una tendència àtica, no? D'observar la realitat des del món de les idees, des d'un món de les idees emparentat amb la voluntat política. Doncs ell va a París també propulsat per aquesta casa, surt amb el, en fi, d'alguna manera no deixa de ser un enviat de la futura mancomunitat a formar-se per formar part dels futurs quadres dirigents d'aquella Catalunya que el 1914, ara fa 100 anys, precisament ara, va tenir l'oportunitat de intentar construir un ordre polític propi, si bé que limitat per primera vegada, no? En una situació pacífica. Des d'aquest punt de vista, jo diria que la seva contacte amb el món i el contacte amb la guerra, doncs, al meu entendre, configuren un caràcter i el perfilen d'una manera que a mi sempre m'ha fet pensar, rellegint coses de la Guerra Civil, he arribat a vegades a la conclusió de que els homes, els protagonistes, no? Polítics, culturals,
ideològics d'aquells períodes dels anys 30, el nostre país, Espanya en general, potser els podríem de vegades dividir en dos grups, no? Els que van viure tota aquella experiència des del punt de vista, des d'un punt de vista extraordinàriament domèstic, per entendre'ns, no? Com una, i el propi fenomen de la Guerra Civil, com una emanació de, com d'unes tradicions profundes del país. Això en la casa castellà és ben visible. Azaña viu la Guerra Civil com la tragèdia perpètua d'Espanya. I en canvi hi ha altres persones que són aquells que per les diferents circumstàncies de la vida han tingut la possibilitat d'entrar en contacte amb el món europeu, que la veuen d'una altra manera. La veuen com un esdeveniment internacional, com una peça més d'un quadre internacional. Per exemple, el cas de Negrín, un home que s'havia format a Alemanya, era un científic ja en un moment que es va dedicar a la política d'una qualificació notable i que havia la seva formació acadèmica en molt bona mesura s'havia fet fora d'Espanya. Jo crec que, sense voler fer en absolut fer una comparació entre Gaziel i Negrín, que no és el cas, que Gaziel forma part d'aquest grup, dels que veuen tots aquells anys sempre estan observant la realitat tenint en compte el quadre internacional. Perquè ell, a més d'haver viscut, d'haver tingut aquestes experiències, que a més, un jove a París estudiant, trobar-se amb un esclat d'una guerra com la del 14, no és, en fi, té un impacte evident en la formació sentimental extraordinària, però ell no es recrea només, podríem dir-ne, en la seva formació sentimental. Per exemple, és interessant llegir les cròniques que escriu després d'acabada la guerra sobre la conferència de Gènova, on allà hi ha una persona que té una noció bastant clara de les relacions internacionals, és a dir, que coneix, té una noció clara de quins són els principals dirigents, els principals líders europeus i què és el que s'està discutint a Gènova. En definitiva, la conferència de Gènova és l'anterior, si no em falla la memòria, el tractat de Versalles, és a dir, que s'està discutint l'ordre posterior a la guerra, no? I en aquestes cròniques, per cert, allà és molt divertit perquè hi ha l'anècdota a Gènova, van coincidir Pla, Gaziel i Carné, que era el cònsol, efectivament, i es veu que les partides de pòquer van ser molt interessants, i en Pla no sé, va quedar amb algun deute de les partides de Gènova. Però bé, independentment d'això, les cròniques de Gènova són les d'un home que té una noció molt precisa de les relacions internacionals, i crec que això, si després anem observant tot el que escriu, tant en el període dels anys 20, dels anys 30, com també després, també per exemple en les memòries en el desert, aquesta visió del quadre internacional és una constant. I això es té o no es té? Això ara és diferent, perquè, atenció, estem parlant d'una època molt diferent a la nostra, en la qual, primer, la meitat de la població no sabia llegir ni escriure, és a dir, tu escrivies el diari, d'entrada la meitat de la població no tenia accés al que tu escrivies, perquè no sabia llegir. Després, entre els que sabien llegir i escriure, els que tenien estudis universitaris eren una ínfima majoria, i d'entre els que tenien estudis universitaris, els que havien tingut oportunitat de conèixer món d'una manera una mica aprofundida, encara eren una minoria a l'interior de la minoria. Avui, on em sembla que més o menys el 40% de la població adulta de Catalunya té estudis superiors i el nombre de joves que, en fi, que es passen el dia donant les voltes pel món és molt gran, evidentment establir la comparació és impossible, però a més se'ns fa difícil entendre el que això suposava. És a dir, el que suposava l'any 14 una persona amb estudis superiors en una societat on poca gent tenia estudis superiors, haver d'entrada ja, només d'entrada, haver tingut l'experiència d'haver viscut de prop la guerra, però no només haver-la viscut des del punt de vista de l'home que queda impactat pel drama humà, sinó que a més tenia els coneixements intel·lectuals i l'utillatge per poder desxifrar i fer una composició política del que està passant. Bé, això són coses que es donen molt poques vegades cada molts anys.
Bé, amb això passem, per tant, al segon bloc temàtic, aquest que he anunciat que se circumscriu a l'etapa de 1920-1936 de la direcció de l'Avantguàrdia i de l'articulisme. Jo, per obrir una mica aquesta segona tanda d'intervencions, el que voldria dir en primer lloc és que el pes, la influència de Gaziel a l'Avantguàrdia es nota sobretot a través del temps, quan un obre una Avantguàrdia de 1920, sobretot les pàgines de col·laboració, i la compara amb el que era l'Avantguàrdia dels anys 30. De fet, la seva direcció efectiva, la seva direcció única és de 1933, perquè l'any 1920, quan mor Miquel dels Sants Oliver, Ramon Godó designa quatre directors en una taula famosa, i aquests quatre directors, que en teoria comparteixen les mateixes responsabilitats, d'aquests quatre directors aviat Gaziel es converteix en allò que se'n diu el primum inter pares, i per tant el que va no tan sols assumir més responsabilitats, sinó el que es va guanyant de mica en mica la confiança de la propietat del diari. És difícil de determinar si aquests canvis de l'Avantguàrdia es deuen exclusivament a la seva intervenció, al seu punt de vista, a la seva participació directa, però sí que crec que, per exemple, una de les seves obsessions que manifesta en diferents moments és que diu el periodisme espanyol, diu, és un periodisme que té una xarxa de corresponsals a l'exterior molt escassa. I aleshores diu que els grans diaris internacionals tots tenen una xarxa de corresponsals consolidada, i de fet l'Avantguàrdia durant aquests anys va destacant corresponsals a moltes capitals europees, i jo crec que aquesta és una de les aportacions seves principals, donar al diari aquesta dimensió d'una informació internacional compacta i servida no tan sols per agències de notícies, sinó sobretot per corresponsals. Hi ha una altra cosa que forma part no tan sols de la seva direcció, que és el tipus de les pàgines de col·laboració, els firmants a les pàgines de col·laboració. Són molt diferents els col·laboradors de l'Avantguàrdia, vull dir els col·laboradors externs, de l'any 1920, quan ell assumeix aquesta codirecció, dels anys 30, que és tot una altra cosa. Aquí hi ha hagut un capgirament total. Segurament per introduir els col·laboradors que ell volia va haver de vèncer moltes resistències. Ara no fa gaire s'han donat a conèixer unes cartes entre Osorio i Gallardo i Gaziel, en les quals Gaziel ha de dir-li, el té, els anys 30, Osorio i Gallardo és col·laborador de l'Avantguàrdia, i en aquestes cartes Gaziel li va dir a Osorio i Gallardo que faci el favor de frenar-se, que faci el favor de no criticar tant certes actuacions de la Seda, que faci el favor, Osorio Gallardo, que havia sigut governador civil de Barcelona durant la Setmana Tràgica, que era un senyor catòlic i de dretes, i en canvi per certes opinions manifestades per aquest articulista resultaven antipàtiques o molestes per un sector determinat del diari, o la propietat més en concret, i aleshores havia de frenar-lo. Vull dir que va haver de vèncer resistències per implantar aquests col·laboradors. I això al marge, i encara dins d'aquesta vessant del director del diari, jo crec que fa un immens esforç per dignificar el periodisme professional. És convençut com està que el periodista té un compromís cívic amb la seva societat, que té un deure moral, aleshores el que fa és donar a entendre que l'ofici d'articulista és un ofici que incideix en l'opinió pública, que mereix tots els respectes, i per això s'hi entrega en cos i ànima. I de moment no dic res més sobre això. Digues. Bé, jo crec que és la gran època, no?, del Gaziel periodista. Després hi ha una gran època com a autor en català, però és la gran època. Ell té la gran sort de ser un gran cronista de guerra, té la gran sort de ser un gran director, té la gran sort de ser un gran columnista, i té la gran sort després de ser un gran prosista en català. Són èpoques diferents, totes
de molta excel·lència. Jo, si hagués de posar un titular, ja que parlem de periodisme, d'aquesta etapa de Gaziel, de, sobretot dels 20-30, sobretot dels 30, és que ell és el guia responsable d'unes elites irresponsables. Aquest és el drama del Gaziel periodista, el drama del Gaziel orientador de l'opinió pública. I ho diu diverses vegades en molts articles, no en el famós «esto acabarà mal», sinó en d'altres. Diu allò, no se l'escolten, no li fan cas. Hi ha un article de l'any 35 que es diu «Vale la pena d'escribir» i diu això: «Un artículo periodístico es muy poca cosa en sí. La carrera toda de un periodista es algo insignificante. Pero si un artículo consigue influir en la rectificación de una conducta política equivocada, o la labor de un publicista se traduce, al cabo de los años, en haber impedido alguna vez que se cometiesen torpezas insignes, la endeblez forzosa de ese trabajo febril que hacemos los periodistas y la insignificancia de nuestra personalidad quedan premiadas anónimamente, inefablemente, por el servicio sin recompensa prestado al país». Y afegeix: «Mas cuando se escribe, no ya con la convicción previa, sino con la certeza absoluta y demostrada, experimentalmente, como acabo de hacerlo, de que los artículos efímeros que uno escribirá no han de servir completamente de nada, decidme, ¿vale la pena de seguir escribiendo?». Ell té molta consciència del que fa i té molta consciència de la dificultat de la recepció efectiva del seu missatge. I això diríem que és el drama de l'opinador que aspira a conduir les elites del país i que paradoxalment és l'home que té l'òrgan més important de creació d'opinió del país, que s'adreça a les dirigències del país i que finalment veu com aquests actuen molt lluny del programa que ell proposa, que és un programa de diàleg, de calma, diguem, de construcció, etc. Jo diria que l'etapa seva com a director i com a gran figura ve marcada per tres tensions a la vegada. Una tensió amb la propietat del diari, amb la família, que queda molt explicada en la història de La Vanguardia, i després, bueno, es pot consultar també el retrat que fa Josep Pla dels Godó, etc. etc. Hi ha una tensió amb la propietat. Ell intenta fer un diari i constantment s'està barallant amb la propietat per fer aquest diari. Hi ha una tensió amb aquestes elites i amb les classes dirigents, que ell aspira a interpretar però que no l'escolten prou, i per tant hi ha una dificultat d'aquell periodista que es reivindica més un home de la burgesia, però que té una capacitat limitada de penetració en els òrgans de poder. I finalment hi ha una tensió que no podem eludir amb el catalanisme, que és un dels altres drames de Gaziel, que és un home que, tot i sentir doncs, profundament el catalanisme cultural i venir d'aquí literalment, d'aquest món del que estem aquí, és un home que no és acceptat per una sèrie d'altra gent que el veuen com un estrany, doncs perquè és un home d'èxit en un mitjà que és en castellà. La paradoxa per la mirada dels catalanistes és que Gaziel és una història d'èxit que és rebutjada pel catalanisme, la qual cosa també hauria d'introduir una certa reflexió. No? Jo per provocar anava a dir si podíem fer una ucronia a Manel i pensar què hagués passat si la gent de Prat de la Riba, quan ell porta aquelles cròniques de París, no li refusen a la veu, que per això se'n va ell a La Vanguardia en Sants Oliver amb molt ull i diu això és boníssim, què hagués passat si la veu li hagués publicat les cròniques de París? Què hagués passat en la vida de Gaziel i diré més, en la vida del periodisme en aquest país? És una ucronia, però com que aquí diguem tots som fans de Gaziel, juguem, què hauria passat amb Gaziel, amb els diaris, amb aquest país? Bé, en definitiva, tot i que jo reivindico molt l'obra de Prat, Prat no era perfecta, i en aquest cas Prat es va equivocar, no? O la gent que estava al voltant de Prat. Per acabar sobre la seva etapa, jo diria, en aquest sentit, jo diria que ell peca de massa clarivident, és a dir, el pecat periodístic de Gaziel és que és massa lúcid, és massa clarivident, és tan clarivident que l'època no l'accepta. Tu llegeixes avui en dia els seus articles i semblen els articles d'un historiador, no semblen d'un coetani. Té tanta visió de la jugada, és tan bo fent el diagrama del que està esdevenint, que tu mires ara i dius, hi ha una perspectiva impossible, la de l'historiador. Que bo, no? Si això passa poquíssim en el periodisme. Que algú que està vivint la història la pugui dibuixar com si ja l'hagués viscut, jo als alumnes els hi faig un experiment. Els hi passo articles de Gaziel, coetanis de la República, i no dic la data.
semblen els d'un historiador, o clar, quan tot ha passat, no? Ja es veia això, vindria la guerra, no, era coetani, és extraordinari. I això, que és la seva virtut periodística, és el seu drama polític. I a més, i acabo, ell és un home que constantment ataca dos extrems, diguem, de la vida pública dels anys 30 i diríem de sempre. Ataca el cinisme d'unes classes dirigents abandonistes i el fanatisme també d'uns sectors, diguem, que no veuen, només veuen, diguem, la fotografia del dia que es va inaugurar la delegació de la Vanguardia a Madrid el novembre de l'any 35, el mateix dia que començava en la seu del Tribunal Suprem el judici contra el Largo Caballero per la Revolució d'Astúries. Aquell dia s'inaugurava l'oficina de la Vanguardia a Madrid, prop de les Corts, al Paseo del Prado. Després ha tingut altres seus. I aquest és un fet rellevant en la història del periodisme, no només de Catalunya, sinó d'Espanya en conjunt, perquè, de fet, podríem dir que en aquell moment la Vanguardia esdevé això, aquesta expressió que en els darrers decennis ha posat de moda, l'han posat de moda, no? Sobretot a Madrid, la premsa nacional, no? La premsa nacional entesa com la que cobreix tot el territori. Des d'aquest punt de vista podríem dir que el primer diari de premsa nacional a Espanya va ser la Vanguardia, per una raó, perquè no només va ser el primer, que tot i tenint la seva seu principal en una ciutat va obrir redacció i oficina a Madrid, sinó a més perquè va contractar un servei d'avionetes que cada matí sortien del Prat i transportaven el diari a Madrid, de tal forma que la Vanguardia a mig matí es podria comprar a Madrid, cosa que en aquell moment, estem parlant de l'any 35, no succeïa. Els diaris de Madrid arribaven a Barcelona amb tren, per tant arribaven més tard, no? Aquesta faceta és important, eh? Estem parlant d'un home, doncs, que no només escriu, que és un intel·lectual de molta fusta, sinó que és un innovador en l'activitat professional a la qual es dedica, un innovador important en aquest, i amb això, i això sí, llegim amb atenció la mateixa història de la Vanguardia, veiem que hi ha punts de contacte interessants. És a dir, la relació de Gaziel amb la propietat de la Vanguardia va ser contradictòria, tensa i difícil, això no és cap secret per ningú, però si hagués estat impossible no hagués sigut director de la Vanguardia durant el temps que va ser i no hagués tingut la influència enorme que va tenir en la conducció del diari. Ens hem de cenyir una mica també al fons de veritat de les coses, i si les contradiccions són insuperables, les coses es trenquen. I per tant, què vol dir? Pues vull dir amb això de que també en aquell moment la propietat de la Vanguardia tenia un, i insisteixo, això no, la història de la Vanguardia està ben reflectit, doncs com podríem dir-ne, un sisè sentit per la innovació. És a dir, la Vanguardia, entre altres coses, va adquirir una gran importància als anys 30, no només per la qualitat dels seus continguts i per, en fi, una direcció tan d'alta qualitat com la va ser la de Gaziel, sinó per una predisposició clara de la propietat a invertir en tecnologia. La tecnologia de l'època, per exemple, doncs la impressió, aquelles famoses portades en hueco gravat que no tenia cap altre diari d'Espanya que permetia fer unes portades absolutament radicalment diferents a la que feien tots els altres diaris amb un nivell de qualitat. Les fotografies de les portades de la Vanguardia dels anys 30 són extraordinàries, són, inclús avui, vistes avui, són veritables obres d'art, algunes d'elles. No? Bé, hi ha aquesta faceta, per tant, d'innovador, i d'innovador no només en quant a l'escriptura, la visió, sinó inclús en la conducció professional del periodisme. I després, evidentment, el Francesc Marc ho assenyalava bé, aquesta sensació, molts cops llegint les seves cròniques, els seus articles, de que no l'entenen, que no li acaben de fer cas. Aleshores, aquí jo crec que hi ha algunes reflexions a fer, no? La primera l'he apuntat abans, ho dic perquè de vegades situem-nos, nosaltres veiem les coses des d'una època que és molt diferent, molt diferent. És filla de tot allò, però molt diferent. Això ara ens portaria a un altre debat sobre el paper que avui té el periodisme, o la mediàtica, gairebé hauríem de dir,
en la configuració del discurs polític, en la configuració de la percepció que les persones tenen de la realitat política, però això no és el tema d'avui. Però és evident que estem en un moment en què tot això es comença a desplegar en aquells moments. Ara bé, hem dit abans, la meitat de la població no sap llegir ni escriure. I per tant, la meitat de la població, el que escrivia en Gaziel, el que escrivís el redactor en cap de la Solidaritat Obrera, no ho llegia. En el cas de la Solidaritat Obrera, potser li llegia un company a la fàbrica que ho sabia llegir. No? Això una cosa. Després, com està organitzada la societat? A mi una de les coses que em sobta, em fa pensar d'aquests articles, aquests articles apassionats en el qual ell expressa aquesta voluntat, una voluntat de direcció de la societat. Atenció, això és molt important i això transcendeix el periodisme. És un intel·lectual, aquí un intel·lectual fort que pretén influir, marcar un camí, corregir errors, amonestar en algun moment, i que en el moment que veu que no li fan cas, d'alguna manera es rebrinca. No? Però en els seus articles, com passa amb altres periodistes del moment a Catalunya, hi ha una zona d'ombra. Hi ha una zona d'ombra, que és el món obrer. M'explico bé, perquè això, dit així, d'entrada es pot entendre que ell tenia un menyspreu, diguem-ne, que no vull dir això. Vull dir que la societat estava articulada de tal forma que els grups dirigents, tant des del punt de vista econòmic, del punt de vista polític, del punt de vista intel·lectual, i és evident que ell formava part d'alguna manera o altra dels grups dirigents als anys 30, hi ha un problema de comunicació amb aquest sector de la societat. Si rellegim Pla, aquest problema hi és. Un llegeix el quadern gris i allà un té la sensació que està passant alguna cosa a Barcelona. Està passant alguna cosa. Que en aquella ciutat hi ha una tensió de fons molt forta. Però que ell hi va entrant molt lateralment. Aquest és un punt, crec, que hem de tenir en compte. És a dir, per exemple, recordem la crònica, la famosa crònica de la nit del 6 d'octubre. Aquesta crònica s'ha republicat tantes vegades que s'ha posat com a peça periodística és extraordinària, com a peça de reflexió política també, com a testimoni personal i com a, en fi, inclús com a peça, diguem-ne, d'una literatura, de la literatura del jo també ho és, perquè ell està parlant d'ell constantment, és a dir, de la seva percepció de com ell percep i sent el que està passant aquella nit. Les impressions, les sensacions, les percepcions i el ritme de com van passant les coses estan perfectament dibuixades, amb un domini del ritme extraordinari, però hi ha un buit. Hi ha un buit. I el 6 d'octubre no només fracassa per una certa propensió a la ximpleria d'alguns dirigents catalanistes, podríem arribar a aquesta conclusió. Si la convertim en una caricatura, potser podríem arribar a conclusions equivocades. Fracassa en termes objectius, però bàsicament per una raó, perquè la CNT no se suma al moviment. I si a la CNT, si en aquell any 34, si es projecta una insurrecció a Barcelona sense la CNT, és impossible que la insurrecció triomfi. En canvi, aquí hi ha un buit. Si ell, sobre això, pum, passa per alt. No perquè en vulgui passar per alt, sinó perquè forma part de la situació. És a dir, penso que aquest factor, és a dir, que estem, és a dir, quan veiem aquesta tensió que hi ha en els seus articles, de dir, no m'acaben de fer cas, no, les coses no acaben d'anar pel camí que jo voldria, és veritat que hi ha possiblement un problema de diàleg entre ell i els seus més pròxims, el món que li és més pròxim, però també hi ha un altre problema, que és la pròpia articulació, potser aquí la paraula articulació no és la més justa, la pròpia composició, la pròpia estructuració del moment polític.
És a dir, la societat està molt... tenia un tipus de divisió que avui no existeix, avui en poden existir d'altres, però aquella divisió no existia. La divisió entre uns que sabien llegir, que tenien accés a la cultura, uns altres que no la tenien, o la tenien d'una manera molt, molt indirecta, molt feble, i mons i mitologies polítiques organitzats també en funció d'aquest tipus d'accés al coneixement i a la cultura. Penso que aquest és un, potser un punt de vista que potser hem d'incorporar a l'hora de també d'acabar d'entendre'l. He de dir que aquesta característica de l'home que veu les coses, no? I que d'alguna manera està en tensió amb els seus coetanis perquè les coses no acaben d'anar en la direcció en què ell voldria o que creu que voldria. Jo la vaig tenir també, jo vaig tenir la sort el temps que vaig treballar a Itàlia de conèixer ja molt gran, als 91 anys, a Indro Montanelli, no? Aleshores, Indro Montanelli era un home que estava profundament emprenyat amb els italians. És més, radicalment emprenyat amb els italians. Considerava que des del Risorgimento en endavant la història d'Itàlia havia sigut una extraordinària comèdia i que en el fons passava perquè no li feien cas. No? Ell era un tipus extraordinari intel·ligent, a part que escrivia també molt bé i tot això ho vestia amb una ironia extraordinària. Vull dir que no era un segons com es pot fer bastant pesat des d'aquest punt de visió de les coses, no? Però em fa pensar també en això, és a dir, l'home que ve, a més un altre home, atenció, que havia obtingut una visió del camp internacional també molt jove, que sabia, tenia una noció de com funcionava el món, no? I apassionat per la història, fins al punt que va ser autor de moltíssims llibres d'història. I amb aquesta convicció profunda de que la societat italiana des de feia anys, des de feia decennis, estava caminant pel camí equivocat. Jo voldria dir poques coses sobre... algunes idees, en tot cas, sobre la ucronia que ens plantejava el Francesc Marc, què hauria passat si hagués publicat el diari O la Veu. Hi ha una cosa d'estil curiosa, que és que els articles, els pocs articles que publica la Veu l'any 14, fins al maig, em sembla, el model de llengua cusa és molt menys modern que el model de la llengua castellana. És a dir, els deutes urcians del Gaziel de la Veu pel que fa a l'estil, jo crec que no difícilment ens l'haguéssim pogut, hagués tingut la potència que té quan escriu en castellà el diari, que jo trobo que ja té una llengua molt menys estilitzada, és a dir, molt menys ensucrada que la de la Veu, i això em sembla que és important. També em sembla que sobre la ucronia, que la potència del diari ho és perquè es publica a La Vanguardia. És a dir, si això hagués sortit a la Veu de Catalunya no hagués tingut la repercussió que va tenir. No, això és, probablement el Francesc ho sap, però el número d'exemplars que es venien de La Vanguardia em sembla que se sumava, vull dir, ni tots els diaris catalans sumats venien tants exemplars com venia a La Vanguardia. Jo recordo una anècdota que em va explicar el meu cap al Cultures de La Vanguardia, el Sergio Vila San Juan, em va dir... era una cosa que li havia explicat el Porcel. Quan es crea l'Observador, el Néstor Luján decideix marxar i creu que amb la seva marxa i amb alguns altres col·laboradors importants de La Vanguardia tombaran el diari, perquè ells són més, les seves firmes són més importants que La Vanguardia. I el Porcel li va dir, t'equivoques, nosaltres som importants perquè escrivim en aquest diari i em sembla que és així. I en el cas de, i encara més, en el Gaziel d'aquella època. I a més el Gaziel això ho va formular, jo crec que molt bé. Hi ha un article dels anys 23, 24, 25, potser Manel se'n recorda, és un article que parla de la història de La Vanguardia. És algun aniversari, on els 25 anys, els 30 anys. Els... I allà explica una cosa que té a veure amb el de París a Monestir. Diu... En el llibre d'Empúries. Sí, diu... Jo vaig anar a Atenes i em vaig entrevistar amb el primer ministre grec, aleshores dimitit, Venizelos, i em va dir, escolti'm, vostè, li diu al polític, vostè, això de Barcelona què és?
i la resposta del Gaziel és: si vostè vol saber què és Barcelona, llegeixi La Vanguardia. És a dir, ell entén, ell explica que és la ciutat de Barcelona la que dona forma al diari, i és per això, jo crec, que té la dimensió que té. O sigui, que sumada la potència del diari amb la potència intel·lectual i artística del Gaziel fa que, bueno, és la conjunció perfecta. El Gaziel d'aquesta etapa, que és probablement el més influent, s'ha de dir que és un Gaziel que coneixem malament. Malament en el sentit que la majoria dels textos d'aquella època no estan a disposició dels lectors, o els tenim a disposició perquè estan penjats a la Hemeroteca Digital de La Vanguardia, però no hi ha llibres on puguem llegir aquell Gaziel, on hi ha pocs. I això fa que ens perdem perfils que a mi em semblen molt importants del personatge. Per exemple, el senyor que opina sobre la situació de la cultura catalana de l'època. Hi ha una pila d'articles sobre Carné, sobre Sol de Vila, sobre l'Institut, sobre la Biblioteca de Catalunya. Això és un perfil desconegut de Gaziel. Hi ha també el cronista internacional, el cronista no, l'analista de política internacional. Jo em vaig fixar, per exemple, amb les seves anàlisis de tota la qüestió Bicínia de l'any 35, i ell entén que allà hi ha el desastre en potència del que serà la Segona Guerra Mundial. Hi ha, per exemple, un perfil que ell mateix estimava molt, això ho he vist en el fons Gaziel, perquè igual que el Tot s'ha perdut va muntar un llibre del mateix estil, que és el Gaziel que parla de Barcelona. Ell organitza un llibre amb 30 articles escrits, si no recordo malament, entre el 19 i el 33, on explica la seva visió de la ciutat i la seva vida lligada a la ciutat. És un llibre, al meu entendre, magnífic. I després hi ha el personatge que analitza la política catalana en clau espanyola i qui explica la política espanyola en clau catalana, que és probablement el periodista d'opinió, l'intel·lectual que més ens interessa de l'època, i que Gaziel, que tenia un alt concepte d'ell mateix, crec que només establia una dialèctica real entre ell i Ortega i Gasset, i això fa que hi hagi un diàleg implícit entre ells molt interessant. I pel que fa a la qüestió de l'iberisme, jo crec que és determinant en Gaziel la lectura i la reacció a Espanya invertebrada, que crec que és una idea sobre la qual valdria la pena reflexionar-hi. Sobre la capacitat d'influència, jo crec que és veritat que ell no aconsegueix, suposo que a tots els que escrivim ens agradaria que ens fessin molt de cas, però la vida va com va i no s'aconsegueix. Ell hagués volgut ser escoltat per Azaña, que li llegís Azaña, de fet Azaña li llegia, volia que li llegís Cambó i que Cambó li fes cas. Però hi ha el problema que assenyala, i a més hi ha això que l'Enric jo crec que diu molt encert, que el renya. Això, a vegades jo crec que els devia fer incòmode, és a dir, algú que t'està renyant permanentment, mal que tingui raó, no és simpàtic. La imatge que projecta Gaziel no és simpàtica. Però ell sí que assenyala, i en el llibre que vam fer amb l'Enric queda clar, hi ha un article molt bo que es diu Un antiguo divorcio, que assenyala la fractura que hi ha entre el món del catalanisme i el món obrer, i fa una reflexió molt interessant a l'època, em sembla, que és a propòsit de la mort de Pablo Iglesias. Diu: com pot ser que Catalunya no hagi quallat un partit socialista i que en canvi l'anarquisme tingui tanta força, i que això és un problema social que explotarà, i efectivament va explotar. Ell creia, jo crec que més que ningú, l'aposta més forta que va fer d'influir en algú i establir un diàleg amb algú va ser amb Cambó, anys 27, 28, 29, 30, no sé fins a quin punt això seríem capaços de reconstruir-ho, tota vegada que els papers del Cambó d'abans de la guerra estan perduts, i els del Gaziel també, però pel que explica el pròleg de Quina mena de gent som, pel que es desprèn de la necrològica que inclou les meditacions, sobretot per l'articulisme d'aquells anys, és evident que l'interlocutor amb les elites que busca Gaziel és Cambó, un Cambó que a l'altura de l'any 30 i poc abans de la proclamació de la República, Gaziel considera que és el polític amb més potencialitat pel canvi, per a capdillar el canvi, i que Gaziel sent que el traiciona. Hi ha un article que a mi em fascina, que és aquell L'intel·lectual i el soñador, El polític i el soñador, que és quan Cambó nega firmar el manifest contra la monarquia que li havia proposat Ortega, i Gaziel, que ha volgut ser un mitjancer entre els dos, ha volgut estar
a una banda i l'altra, tota vegada que Cambó no fa aquest pas se sent decebut i d'alguna manera trenca, i és molt interessant el que Cambó replica uns dies després a La Veu de Catalunya, ho publica La Veu i també ho publica La Vanguardia. Sobre aquest personatge, sobre el personatge d'aquests anys, només volia llegir-vos un... i sobre aquests múltiples perfils, un fragment molt breu d'un article de principis de l'any 27 a finals de l'any 26. Hi ha la possibilitat que la Real Acadèmia Espanyola accepti corresponsals catalans, o que hi hagi, no sé si ho dic bé, però en tot cas, Gaziel aposta, hi ha un article d'aposta, perquè els candidats catalans que hi vagin siguin Pompeu Fabra, amb qui havia treballat a l'institut, i Rubió, el pare Rubió, que era Rubió i Lluc, que havia estat el seu mestre, en parla diverses vegades d'aquelles classes als estudis universitaris. I la cosa no funciona i Gaziel interpreta que han estat els polítics els que han impedit que els intel·lectuals catalans de referència, els filòlegs catalans de referència, hi assisteixin, i fa un article molt dur i que parla d'aquesta tensió amb el món del catalanisme, que crec que val la pena llegir, no tant per l'episodi concret, que és molt interessant, sinó per la posició en la qual se situa Gaziel. L'article es titula Cultura i política, es va publicar el 18 de març de l'any 27, i perquè veieu aquesta posició singular que ell vol adoptar. Diu, como estoy viendo que de no decirla yo, mañana nadie sería capaz de saber la verdad sobre lo ocurrido, una vez más me toca ejercer la incómoda pero necesaria misión de libre pensador entre una intelectualidad catalana sumisamente ortodoxa en política. Lo que voy a decir son muchos, muchísimos, los que lo saben y comentan en privado, pero ninguno se atreve a gritarlo públicamente. Habré de gritarlo yo. Si todos continuamos o somos en ese subrepticio silencio, parecería que aquí no ha pasado nada. Y la verdad es que ha pasado algo importante, algo más que significativo de lo que se cree. Y acaba dient, acaba fent una afirmació que parla de la seva singularitat dins del camp del catalanisme intel·lectual, és a dir, ell és un catalanista que se sent fora de l'hegemonia, però que se sent amb la raó, i diu, vale la pena de que cuantos entre nosotros se interesan por las cosas del espíritu, guarden 5 minutos de silencio, mediten un poco sobre lo ocurrido. Sería vano pretender que los intelectuales catalanes reaccionen enseguida ante el hecho grave que les atañe a todos. De sobra sabemos que la mayoría de ellos no podrían ni siquiera decir claramente en público lo que piensan. Más o menos directamente, en toda o gran parte, su economía particular depende de la política. Y la política, como acaba de verse, no tolera el libre pensamiento de los intelectuales ni en los negocios de la cultura. És a dir, Gaziel, que té la cobertura del diari que li permet dir, que li permet actuar com un lliure pensador, marca unes diferències que si jo soc un intel·lectual catalanista que no jugo amb ell, me sentiria ofès, perquè finalment els diu que està venut, i els que estan venuts. I jo crec que és aquesta singularitat el que el fa que, a diferència dels altres, que la majoria escriuen en diaris de partit, ell tingui una autoritat que com a analista polític ens el fa ser molt més interessant. Perquè va sol, va en solitari, i això el fa molt atractiu. Bé, se'ns ha fet tard, ens queda aquest últim bloc, no el podem, em sembla, si més no, repassar per sobre. Jo pregaria a tots els participants que fem un esforç de síntesi sobre aquesta última etapa, que és l'obra de postguerra, que, en fi, segurament sorgeix, tot ho fa pensar, a partir per la via del record. El primer llibre que publica, ell escriu durant els anys 40 les Meditacions en el desert, que sap positivament que això durant el franquisme no es podrà publicar, finalment es publiquen però molt mutilades dins l'obra catalana completa. Escriu també aquella aportació als Jocs Florals Clandestins de 1944, que es diu El Desconhort, que és una reflexió en tota regla sobre la història de Catalunya, sobre l'essència de Catalunya, sobre les constants que han marcat la seva trajectòria. Però jo crec que és a través del record i sobretot de l'evocació del Sant Feliu de Guíxols, que va conèixer de jove, quan publica Una vila de 800 l'any 53, i sobretot quan publica les memòries, que són unes memòries, vull recordar-ho, que s'obren en el trasllat a Barcelona de la seva família i es tanquen el 1914, per això el subtítol La història d'un destí, que és la circumstància que el du del món de la filosofia pura al periodisme professional,
I a partir d'aquí el ressò que obté amb l'èxit públic de les memòries és quan comença a donar lliure curs a una varietat de textos que van des dels llibres de viatges, en fi, bàsicament els llibres de viatges, fins a altres llibres de records. En fi, d'aquests llibres de viatges hi ha la trilogia ibèrica, que és l'última reflexió que fa sobre la convivència dels pobles peninsulars, que això és un tema que ell arrossega des de molt jove, que segurament hereta de Maragall, i sobre el qual fins al final, fins als últims dies, hi va donant voltes. I després hi ha els llibres sobre Florència i sobre Suïssa. Florència és l'excusa que utilitza per donar lliure curs a la seva filosofia, al seu pensament, per dir-ho així, d'un humanisme materialista, i després el llibre sobre Suïssa, que és la reflexió sobre un estat amb cultures i llengües diverses que ha après a conviure i que ha après a viure en llibertat. Jo no vull allargar-me més perquè, entre altres coses, com deia, s'ha anat fent tard. Si algú vol fer una aportació més... Telegràfic, perquè hem de parlar tots, telegràfic. Literàriament, com deia el Joan Fuster, passa amb Gaziel que recuperem tardanament un autor català, que és un fenomen bastant estrany. És a dir, si la història hagués anat d'una altra manera, probablement haguéssim tingut un Gaziel que hagués escrit en català als anys 20, als anys 30, als anys 40, el recuperem als 50, apareix de cop i volta un nou Gaziel, que és un prosista en català magnífic i està ben estudiat, la recepció que hi ha de les seves memòries, etc etc. Per tant, literàriament passa una cosa que no és habitual i que d'alguna manera, des del punt de vista de la cultura catalana, és un assaig de reincorporació a aquell món que ell havia estat una mica fora o havia estat enfrontat. Això és interessant i el Jordi ho ha tocat i jo crec que encara es pot estudiar més, no? Políticament, jo diria que ve marcat pel desengany d'un home, diguem, que dedica els millors anys de la seva vida a intentar diverses coses, és a dir, que funcioni una Espanya moderna, que funcioni unes relacions justes entre Catalunya i Espanya, i tot això no surt bé perquè és d'haver el que ell havia anunciat que passaria, és a dir, el drama, la tragèdia, i a partir d'aquí ell teoritza, jo crec, a partir d'aquest desengany, i tot i que ell en algun moment parla de pietat, jo crec que és més el desengany que la pietat, encara que ell formula, em sembla que és en el pròleg que Castell endins la paraula pietat, en les cartes, per exemple, veus més el desengany, no? I això substancialment es veu clarament a Meditacions en el desert, que és un text que ell escriu pensant que no acabarà donant mai a la llum, és d'una sinceritat inusual en obres d'aquesta mena, no? Deies molt bé tu, Manel, que amb ell l'obsessiona en aquests anys de postguerra el tema de Catalunya, i ho diu en una carta de les que tu has editat, del 31 d'agost del 59, quan parla del quina mena de gent som. En ells, en aquest assaig, us diu: seguint el mateix tema del nostre problema, vull dir el de Catalunya i els catalans, que ha estat la meva preocupació màxima de 1936 a 1953. Per mi, anys d'exili i silenci. Vull dir, ho diu. Aquí tots interpretem una mica a la nostra manera el que hi ha, no? Però jo, diguem, no forçant més la interpretació, diria que hi ha un element de la reflexió de postguerra de Gaziel que és molt viva, un element molt viu, i un que ha quedat un pèl obsolet. Per mi, el que és més viu és la meditació sobre el poder. És a dir, que després reprendrà doncs, Vicenç Vives i que vindrà de Cambó. És Catalunya un poble que entén el poder o no entén el poder? Tota la reflexió de postguerra ve marcada en Gaziel, per això, diguem, els catalans no entenem el poder i no en sabem d'això del poder, eh? El Minotaure, etc. Jo crec que això encara és molt viu, és molt interessant. Què m'interessa menys o crec que és menys vigent, eh? O ha quedat més arqueològic? Tot el fatalisme, la psicologia dels pobles, no? Que marca molt la reflexió de Gaziel, no? El fatalisme, estem predestinats, si ha estat així, així serà, respon molt a una època que va ser molt fort, això pensar que els pobles tenen un caràcter immutable, jo crec que ara al segle XXI
Això és més obert, eh? Vull dir, i per tant aquí ens ho hem de mirar més com una curiositat. Fent aquest, per mi, aquest contrapunt entre unes coses que són molt vigents i unes no tant, penso que la seva reflexió és molt pertinent, molt esclaridora, molt interessant i que ens hauria d'ajudar a pensar, diguem, el present d'una manera tranquil·la, aquesta tragèdia catalana que ell deia i a la qual, diguem, ell va intentar evitar d'una manera tan clara. No diré que ell és un home que passa de ser un favorable a un encaix a Espanya a ser un separatista, perquè no és veritat. Diria que passa de ser un favorable a l'encaix de Catalunya a Espanya a ser un desenganyat, un escèptic. I ell en algun moment parla d'una manera irònica de separatisme platònic o mental. Bueno, ho diu ell irònicament, no? A mi la idea aquesta del separatisme platònic que l'altre dia el Manel Llaven ens usava a La Vanguardia em va agradar molt i em va semblar que no era tampoc forçada dir que conviu el separatista platònic amb l'iberista platònic. És a dir, que aquesta és la... Com que Gaziel dubta, no, tampoc ens acaba de donar la fórmula, probablement perquè l'intel·lectual tampoc ens ha de donar la fórmula precisa. És l'obra de postguerra, durant els darrers anys, és curiós, però bàsicament valorem els llibres més estranys. És a dir, els llibres de Gaziel que van tenir èxit han tingut poquíssima circulació. És a dir, Quina mena de gent som és un llibre que es publica pòstum i s'ha reeditat més o menys recentment i Les meditacions han anat tenint reedicions, però tota la sèrie dels viatges, que jo trobo molt valuosa, no s'ha recuperat. Un llibre com Seny, treball i llibertat és magnífic. I fins i tot les memòries, jo diria que fa gairebé 20 anys que no reediten. El coneixem també, no tenim a l'abast els llibres que ens permetrien conèixer el millor, i en aquest sentit sí que aquest coneixement millor de l'últim Gaziel em sembla que l'aportació que has fet ara de la correspondència amb el Cruzet és molt important per entendre la complexitat del personatge en aquests darrers anys i per això engresco tothom que llegeixi el llibre, que és molt i molt interessant. Res més, perquè hem d'anar a veure. Enric, vols tancar-te? Bé, no, dir unes coses sobre aquest últim punt. Potser sí, per mi la meva conclusió, és a dir, és evident que Gaziel hi ha hagut en aquests darrers anys un creixent a favor d'ell, no? L'hem anat redescobrint paulatinament d'una manera com si el piano cada cop sona més fort, no? I evidentment en el moment en què la situació política a Catalunya adquireix la fibra que té en aquests moments, amb les seves afirmacions i amb els seus interrogants a curt i a mig termini, aquestes notes adquireixen una ressonància especial, de tal forma que es pot donar-se la circumstància, i pot haver-se donat ja, perquè, si no recordo malament, Gaziel ha entrat en seu parlamentària, ha estat citat com a testimoni de càrrec en debats parlamentaris, això ha provocat unes vibracions. Jo crec que això és positiu, li diré per què. És a dir, els clàssics són això, o sigui, el panteó és això. És a dir, quan un autor, avui va fer 50 anys que va morir, entra en seu parlamentària perquè algú agafa el llibre i li tira el cap del que està a l'altra banda, diguem-ne, és que ja està col·locat a dalt. L'únic que s'ha de procurar, el que ha de procurar l'acadèmia i ha de procurar, crec que també els periodistes, és anar en compte amb el ball de difunts, diguem-ne, no? És a dir, de ser curosos, intel·lectualment curosos amb aquestes coses. Ara, quan es donen aquestes dinàmiques, és a dir, quan el que ha escrit Gaziel avui podria servir, quan fa un any o dos, no recordo malament, es va haver-hi a Barcelona la iniciativa per fer un monument a Churchill,
algú hagués pogut invocar Gaziel per iniciar una campanya contra el monument a Churchill, perquè en les Meditacions del desert el deixa de volta i mitja i l'acusa de traïció a Catalunya i als demòcrates espanyols, així, però amb aquestes paraules. Per tant, era un bon testimoni de càrrec, no? Si algú vol anar al Parlament de Catalunya a defensar, dir, cuidado, que prendrem mal, evidentment, en l'articulisme de Gaziel hi ha frases per defensar aquest. Però si algú vol dir que també a defensar una posició contrària, també trobarà en els textos de Gaziel punts d'inspiració. Per tant, penso que aquí el punt, el meu modo d'entendre, l'important en aquests moments és que estem davant d'una recuperació, a més que no ha sigut artificiosa, és a dir, que no s'ha fet per decret, que no s'ha fet com de vegades d'una manera insultant, hi ha aquesta acusació sobre la cultura catalana, no? De dir, no, tot això és una cosa que es fa des de dalt i els de baix obeeixen perquè tot és propaganda, tot està, etc, etc. No, aquí és un exemple ben clar, ben viu, de com un autor s'ha anat recuperant, ha anat guanyant interès a mesura que la seva obra, diguem-ne, ha anat il·luminant aspectes parcials de diferents episodis fins a arribar en aquest moment en què aquest any en què es produeixen, diguem-ne, unes superposicions extraordinàries, per una banda, doncs el cinquantenari de la seva mort, per altra banda la situació política que viu el país i d'altra banda, pues, el centenari de la Mancomunitat i el centenari de la Guerra del 14, és a dir, que tot això creuat, diguem-ne, crea aquest gran moment. I jo crec que des d'aquest punt de vista el que hi ha d'haver-hi és bàsicament una satisfacció, i penso des d'aquest punt de vista que per la família l'element de satisfacció sincerament que és majúscul, de veure com el temps d'una manera genuïna, no d'una manera artificiosa, no d'una manera, no des del dictat públic, sinó des de sota de les coses, va pujant un home i el va posant al lloc. És a dir, per tant, a veure, nosaltres hem de renyar quan un diputat agafi en Gaziel i el tiri contra el diputat del davant, però a la vegada que el renyem hem de somriure, perquè vol dir que Gaziel ha triomfat. Res més. Molt bé, doncs dit això, moltes gràcies a tothom. Thank you.